cago en la mar, Serena. Estic fent moltes, no sé per què va ser. Dóna-li a la xicona, us faig una foto. Al Facebook, Vaig. A mi m'agrada el vídeo. On vaig? Què vaig? A mi m'agrada el vídeo. Amaya, deixa la puta que es fa. Collons, que després diràs, per què no vas gravar més? Jordi, ahí. Que me desbarajustas el equilibrio. Amaya, ahí. La del país, que faig la foto del país. Es que no la vi ahí. Amaya, lleva la cámara de la cara. Que no, així, justet. Ay, sí, ¿cómo estoy yo? A mi m'agrada així en la càmera incorporada. Y tu Raspe, estás enganchada a la cámara, Eres rollo la bruja de Blair. Ai, i els genolls. Ai, me cago en Déu, Mònica. Què és això? Això és el Llorenç. I a mi Montero, me lleva machacao. A sopa de jo me neches, clítoris, tira más, no, tira mucho. No, mira, bueno, sí, sí, va. ¡Qué horror, por eso! No, Està xula? Tendré que pegar la foto. No, que la faig jo. Chica, que... Toma la càmera. La cama. Alça't, cariño, senta't, si va. No. Mira quina mira. Ay, Jordi, por Dios. Esa cierta será bestia, suena un poquito. ¿Sabes? Serietat. A veure, vinga. No sé qué decirte. Clítoris. Espontáneo. No te pases el especial, vine capaz. Un especialet, cariño. Que estic així al Montonet. Al Montoner. Especial. Que estic així al Montonet. Tu para en la cama. No, que després me'n Pero penedré. ¿cuántas vegas? Moltes, així no seguir. Vale, clítoris. Què? Pero montes. Més? Què passa, Maya, la càmera? El duende. Pues pensa que prou, no? Prou, que fas careta. Au, vinga, jo també pare. Vale. Això demà els meus fills voldran